que afecten a les nostres vides en el terreny econòmic, en el terreny de la medicina, en el terreny de la ciència, del coneixement, són decisions que es prenen molt lluny de l'àmbit local. Algunes també es prenen en l'àmbit local, però en general són decisions que es prenen lluny de l'àmbit local. Però la nostra vida la vivim en l'àmbit local. Per tant, necessitem els dos pols d'informació. La informació de què ha decidit avui la senyora Merkel, o què han dit avui el senyor Rajoy i el senyor Hollande, o si faran eurobonos o no faran eurobonos, perquè d'això depèn que tinguem més o menys deute, d'això depèn que tinguem més o menys diner públic perquè gastant en ensenyament, en sanitat, però al mateix temps ens interessa que passat per l'autoritat. Defensant la desgovernamentalització i la despartidització dels mitjans públics a través de les periodistes. Vam aconseguir que quan sempre vam dir que necessitàvem que hi hagués un governant generós que pensés en el futur i que sigués capaç de sacrificar els seus interessos a curt termini